Senyores i senyors, imagineu-vos també, perquè jo vaig dir, hòstia, li falta alguna cosa. Imagineu-vos també com en la pel·lícula, orcos, en recordeu els orcos? Pues no hi haurien orcos, serien pijos. Serien hordes de pijos, molts, i serien en una formació perfecta amb els bolsos de Louis Vuitton. I anirien tots els pijos així, Osea! I el crit de guerra seria, ¡Espantàstenes! Gràcies. Perquè, senyores i senyors, este exèrcit, vos agrada la història o què? A mi m'agradaria fer una pel·lícula de tot això, Encara que la família internet, jo què sé, fer una pel·lícula i estrenar-la en l'hemisferi, Ah, que xulo, I a l'hemisferi, com vam fer Cilantro Blanc, una altra pel·lícula bona. Jo també tiraria el blanc, Este exèrcit se me quedava coix. Jo vaig dir, hòstia, li falta algo. Pijos, guerreres, falleres, tal. Jo dic, hòstia, li falta algo. Què li faltava? Què? Pregunteu-me què. Què? El Capità Mono. Sí o no? És que és molt medieval, el Capità Mono. Mira, avui vaig a fer-ho medieval. Mira, va, en homenatge al Pulido Miguel. El Capità Mono va dir, tu vols un exèrcit? Jo vaig a donar-te un exèrcit i el teu pagui. Pagui un exèrcit. Jo vaig a col·laborar en el meu boato. El meu boato. Sabeu el que és un boato? No. Sí o no? No. Bueno, n'hi ha gent que no ho sap. A veure, senyores i senyors, això que vaig a fer ara, si m'ho permetiu, és un homenatge a una altra història que jo feia, però que no ho ha fet mai així. Hi ha gent que potser ho ha vist, però jo no ho he fet mai així. Jo volia col·laborar, o sigui, que el COI col·laborara amb el boato del capità Moro del COI en els exèrcits de Rita I la Conqueridora. Un boato és un desfile especial que porta el capità Moro. El capità Moro és el més important del COI. En el COI, per ser capità Moro, es va ser un empresari podre de diners. De diners negres! Black money! Sense factura! Per l'amor de Déu, no li digues mai a un capità Moro, vol la factura. Per què fa? I poc a la boleta no és. Un guato és un desfile especial. En el COI porta de tot, porta ballarines, animals, jo què sé, músics. Vos el dibuixo una miqueta, sí o no, El boato, Perquè vos feu la idea, vaig a dibuixar-lo com era en el COI, com jo ho feia en el COI, i el després, imagineu-vos això en València, Imagineu-vos la plaça de l'Ajuntament del COI, el boato. El boato a punt d'entrar, Imagineu-vos que estan baixant pel carrer, i tota la gent així en la plaça, la música festera. Gent xavala l'Ajuntament del COI ple de personalitats, posen un... En sèrio, L'Ajuntament del COI està sempre ple de personalitats. Tots els anys ve Eduardo Saplana, me cague en Déu! Deixeu-me que em despedisca d'ell, va. Que s'ha deixat la política, va, mira-lo. Saplana, no reventaràs de rayo Cuba, no? Deixa'm-lo estar, ja, toma pel culo, a veure. Mira, també ve tots els anys, sabeu qui ve tots els anys al COI, allí a l'Ajuntament? Qui? Pregunteu-me qui. Qui? Federico Trillo. Tots els anys, Trillo. Resulta que és, jo no sé si ho sabeu, però és hijo adoptivo de Alcoi. Fa molts anys li van donar les putes llaves del COI. El Trillo li van donar les claus del COI. Un clauet, se les penja ahí, Federico Trillo, quan vol, entra al COI. Sort de bé. Diu, me voy al COI. Entra al COI, el tio! Bé, igual, va. Mireu, el boato. El boato és el capità Moro, però primer
Tot això sempre per l'amor de Déu retransmitir per Canal 9. Per a Canal 9, això és molt important, el coll és molt important de Canal 9. Sí que és darrere, Canal 9! I el xaval de Cosentaina, chúpame los huevos. De Cosentaina, Canal 9, que me chupen los huevos. ¿Dónde está la cámara allí? Babalá. Que me chupe el nabo, babalá. Per favor. Un xiquet molt bonic, El de Canal 9, vinga, vamos, ho faig. El de Canal 9, vinga, aparteix aquí, esto es en directo, venga, Suso, el cámara, venga, el capità a punt d'entrar, i el de Canal 9, vinga, vamos.